hauria de tenir el mateix dret que la senyora Nani Mora i que qualsevol a parlar amb orgull dels meus avantpassats. Fa 119 anys, en un mas entre Campdevànol i Gombreny, hi va néixer un pagès, el sisè de 16 germans. Com tots els pagesos de l'època, va viure una vida austera, mísera, marcada per la feina dura, la fam i la guerra. Una guerra en la que no va participar. Ell no era de cap bàndol, no hi entenia de política. Ell hi entenia de feixes, de muntanyes, de camins, de camps, de bestiar. L'any 49, els feixistes se'l van endur. No els feixistes com la Sílvia Orriol Serra, no. Els de debò. Els que t'esbotzaven la porta i quan en català els demanaves què hi volien, et trencaven el nas o les dents amb un cop de culata. Els que et detenien només perquè un veí ressentit t'havia assenyalat o un alcalde del règim havia pronunciat el teu nom en veu alta. Ell va tenir prou sort. Al cap de 50 dies de captiveri, un mossèn amb influències el van atreure de la presó de Girona. Aquest pagès es deia Josep Orriols Casas. Era el meu avi, un avi que no he arribat a conèixer mai i de qui només en conservo dues coses: el cognom i la barretina. Jo ja no duc barretina, però encara enrono aquella seva llengua, encara estimo aquell tros de terra que ell va estimar. Això és ser de la ultradreta? Defensar allò que ets contra aquells que fa 300 anys que malden per destruir-ho és ser de la ultradreta? És ser supremacista? Juraria que la ultradreta i el supremacisme són noms que defineixen molt bé els imperis espanyol i francès, no els 503 catalans íntegres que s'han alçat dempeus a Ripoll.